Mira, i esta samarreta que tu portes, para què és? Claro. Ah, me la van regalar. Fixa, surt de casa. Home, pues hem sí que- d'estar al dia, carinyo. És que- Explica, pues- En això te fiques el Espera, dia de Francisco, sida. Bueno, però, escolta, un moment. A veure. Me la van regalar però no em van dir que sortia de casa. Santa Bàrbara és un poble català. La província és Tarragona i la comarca el Montsià. És un poble molt bonic, quasi sembla una ciutat. I nosaltres vivim allí. Quanta felicitat! És poble de xiques guapes. Esta jota va dedicada per Gregorio. Ya estaban todos vestidos. Vienen ya.